Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. A més d'un centenar de persones amb necessitats bàsiques són les que l'associació Marandins ajuda de forma continuada. Bueno, porque vemos que la situación cada vez está más complicada. Nosotros somos una asociación pequeñita y nos estamos dando cuenta de que necesitamos este tipo de ayuda. Durant tot el divendres estan duent a terme una campanya de recapte d'aliments i productes d'higiene personal. Unes necessitats que s'han incrementat en els darrers temps. Ahora en verano, en el mes de agosto, hemos tenido un mayor número de personas de demanda de alimentos y hemos visto que esto era necesario poder hacer este tipo de campaña. I no tan sols als nouvinguts, sinó que l'associació està oberta a poder ajudar totes aquelles persones que ho necessitin. Nosotros estamos ayudando fundamentalmente a personas subsaharianas y marroquíes, pero también estamos viendo que también personas de toda la vida aquí del pueblo también tienen esta necesidad. Si algú vol col·laborar i no arriba a temps a poder aportar el seu granet de sorra durant la recapta d'avui divendres, ho pot fer-ho a... Mira, nosotros estamos... la asociación está en Rector Juanico 25. Ahí es donde estamos los lunes por la mañana de 10 a 12 y los miércoles por la tarde de 4 a 7 a 6. Una associació que va veure la llum l'any 2009 i que continua gràcies a la feina desinteressada dels voluntaris que fan que aquesta necessitat es transformi en ajut del dia a dia. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisió.